Bé, doncs hem pogut recuperar una mica de les sensacions després d'un partit molt dur el diumenge. Després de la pròrroga i tot plegat, a principi de setmana, crec que va costar arrencar, perquè ens entenguem, però mica en mica hem anat recuperant energia i sobretot una mica treballant en tot el que hem de millorar perquè siguem més regulars i més consistents. Nosaltres anem partit a partit amb el sentit de que tenim només el focus en demà, en Valladolid. Sabem que ens ve un calendari molt exigent, però no podem estar pensant en el que vindrà la setmana que ve i una mica aquesta és l'idea, de que tot el que estem fent bé puguem seguir-ho fent bé contra Valladolid, en aquest cas demà, i totes les coses del joc, d'acoplament, no?, dels jugadors i de l'equip per seguir creixent, doncs puguem fer-ho millor del que vam fer la setmana passada. Bueno, d'entrada s'ha de gestionar i s'ha d'intentar gestionar bé i, bueno, jo crec que per una banda també, per l'altra banda és una sort, no?, poder comptar amb 13 jugadors, amb cada un amb les seves característiques, amb molta gana de créixer i de treballar, i ho encarem així, no?, de que tothom estigui sumant, de que tothom pugui aportar en entrenaments, en competició, i a partir d'aquí després jugant competició, jugant els que juguen i ho gestionem la millor manera possible, però sobretot amb la línia de que siguem un equip i som un equip llarg i això ens ha d'ajudar i ens ha d'afavorir a l'hora de créixer i anar ficant nous plantejaments. Bé, doncs el Valladolid és un equip que sap molt bé el que juga, que competeix molt bé els partits i que segur que demà serà un partit duríssim. Ara mateix tenen a les posicions de 1 i de 2 amb el Wintering i el Panzer, que són els dos bases, alternant molts minuts junts i estan en un bon moment. I això els hi dona molt dinamisme, molta arribada transicionant i a camp obert, juntament amb el Pippen a la posició d'interior, amb el De La Fuente, són dos jugadors grans que fan molta feina, que tenen els seus tirs, però també defensivament són durs, i la plantilla de Valladolid és un equip que pressiona molt bé línies de passe i pressió pilota i aquí ens van crear problemes amb això i hem d'intentar poder fer el nostre joc i llavors aturar els seus millors jugadors. Yeah, I mean, I think we have to go game by game. We have to keep building, keep playing better and better every day. Like, we're working very hard in the practices and the most important thing is to keep improving, you know. It doesn't matter if we win 1, 2, 3, 5, or 6 games in a row. The most important thing at this stage of the season is to keep working hard and to keep improving. I expect completely different game because we're a completely different team right now. And obviously, I remember that game really well. It was a painful loss, but you know, we move on. We have improved since, and we have a lot of new players right now in the team that weren't there in the first game. So I believe that. We have a good chance to have a good game.